Soc la Lídia Nadal, soc la coordinadora del Servei de Mediació de l'Ajuntament de Mataró. El Servei de Mesures Alternatives a la Sanció aquí a Mataró l'anomenem Mediació Reparadora Alternatives a la Sanció. El programa de mediació reparadora a l'Ajuntament de Mataró va començar en el 2007, si bé des d'aleshores fins ara ha patit importants canvis. Va començar enfocant-se, diríem, a la línia de fer un treball educatiu, de formació, de situació dels joves que s'acollien a la mesura i a poc a poc hem anat introduint canvis fins al programa actual que d'alguna manera treballa més en el desenvolupament individual del noi que s'acull a la mesura. Nosaltres ho impulsem des del Servei de Mediació Ciutadana. El Servei de Mediació Ciutadana a l'Ajuntament de Mataró forma part del Servei d'Igualtat i Ciutadania de l'Ajuntament. El programa de mediació reparadora des del Servei de Mediació versa fonamentalment en dos grans potes o diríem que posa l'accent en dos grans potes. Una és la reparació del dany i l'altra és el treball de desenvolupament personal del menor. Això és el que li oferim al menor. D'una banda, al menor, a la comunitat i als pares. D'una banda, aquesta primera pota, que és la de la reparació del dany, que la treballem des de l'exercici de la responsabilitat del menor i la reparació del dany pròpiament dita. Que pot passar també per l'empatia del menor, treballar l'empatia del menor cap a la comunitat, cap a aquell dany ocasionat. Aquesta és la primera pota. I la segona pota, que és aquest pla que deia de desenvolupament individual, el que oferim a la família, al menor i de retruc a la comunitat, és l'oportunitat que aquest menor pugui treballar aquells aspectes carenciats de la seva vida que d'alguna manera són causa del dany ocasionat. Per tant, estem treballant dues coses, el dany en si mateix i la causa del dany, perquè el que tenim en compte és el context familiar, individual i social del menor. Treballant tot això, el que fem és retornar al menor, retornar a la família i retornar a la comunitat. El treball que fem a través del programa de mesures alternatives a sanció o mediació reparadora es du a terme a través de 7 sessions a versa sobre aquests dos pilars i ho fem a través d'un pla individual de treball amb el menor i amb la família. Aquest pla de treball el que ens permet d'una banda és ajudar el menor a que ell mateix analitzi juntament amb la família, analitzi quins són aquells aspectes de la seva vida que vol treballar en el procés, aprofitar el procés, i incorporem sempre aquests elements del treball de responsabilització, de l'empatia, de la presa de consciència dels efectes que tenen els actes del menor. Però ho fem a través de la tria d'aquells aspectes que el menor ha volgut treballar. Què vol dir això? Vol dir doncs, que en la vida d'un menor hi ha l'àmbit familiar, l'àmbit educatiu, l'àmbit social, l'àmbit personal, individual. És un treball, podríem dir, socioeducatiu del menor que el que permet és tenir incorporada de manera totalment transversal i cooperativa amb tots els elements que juguen un paper en la vida d'aquest menor.